Més coses, atenció, perquè amb el confinament han augmentat un 30% les trucades fetes per amics o familiars demanant suport per casos de suïcidi, Berta. Sí, és una xifra que ens avança l'Associació Catalana de Prevenció del Suïcidi, que expliquen que, coincidint amb la pandèmia, en l'últim mig any, han rebut un terç més de trucades per part de familiars i d'amics de persones que han tingut temptatives de suïcidi. Recordem 4 dades que exemplifiquen molt bé quina és la situació actualment. Segons l'Institut Nacional d'Estadística, de mitjana, cada dia a Espanya moren 10 persones per suïcidi. Estem parlant de més de 3.500 morts a l'any, de les quals 522 són a casa nostra, a Catalunya, i la majoria d'aquestes persones que moren per suïcidi són homes. En 3 de cada 4 casos han sigut homes, segons l'Institut Nacional d'Estadística. Un equip de planta baixa hem anat a acompanyar el testimoni de 2 persones que han tingut precisament temptatives de suïcidi i ens han volgut explicar el seu testimoni. Com hi vas arribar en aquest punt crític? El punt crític s'arriba per moltes coses. Jo crec que és un cúmul de diferents situacions després de diferents coses que t'han passat a la vida, que et diuen que tens una malaltia que hauràs de viure sempre amb ella i que et canvia la vida totalment. Llavors, que no l'acceptes, que et veus que ets inútil, que no pots fer les coses igual que les feies abans, que et molesta tot, que no pots pensar bé, que ja no seràs la d'abans, mai més. El meu intent va ser després de pensar-hi molt. Jo no volia ni que em veiessin a casa, ni que sapiguessin realment com estava. L'única manera que crec que ho podré fer sense patir és amb pastilles, que em quedi dormida i ja està. I surto del mig. Jo el que no volia era molestar. Per sort no em vaig atrevir, portava tot, portava les pastilles. Mira, per sort, amb el llibre em vaig evadir i vaig dir vinga, cap a casa. I cap a casa. De petit volia morir-me, però no sabia com fer-ho. Era un nen, no era l'època que estem ara que pots obrir un ordinador i mirar, no. Aleshores anaves creixent amb aquesta sensació d'algun dia això acabarà. Però no acabarà perquè deixin d'insultar-me o deixin... No, acabarà perquè jo ficaré un fi a això, perquè tothom té un límit de dolor. I clar, has viscut una vivència durant aquells anys d'infància que et marquen el teu futur. La discriminació, que la teva família no et recolzi amb la teva orientació sexual, que després vagis creant-te, vas creixent i vas notant que no tens un lloc. I quan arribes a ser vida adulta i dius, bueno, ara que ja puc decidir per mi mateix, tampoc te la trobes en el teu col·lectiu. En el meu cas, jo ho vaig intentar i... Com va ser aquest intent? Bueno, aquest intent va ser... Jo ja havia tingut abans intents, però aquest va ser el que jo esperava que sigués el definitiu. Sí, ho vaig intentar, sí. I la meva idea era... Vaig tindre tot molt pensat de ningú podrà vindre a ajudar-me. Però no va ser així i vaig despertar a l'hospital. En aquell moment no penses en tu, penses en els altres. I és fort, perquè normalment el que es pensa la gent és perquè ets dèbil. Com a societat, creus que hem fracassat o que estem fracassant en el tractament, en com parlem i en quan parlem de les malalties
mentals? Sí, jo crec que... Mira per què estic així. El del revés, que no se'n vegi, que no vull que ho sàpiga ningú, perquè no està ben vist. Jo crec que no es dona importància a la salut emocional i mental que s'hauria de donar. I això és una cosa que crec que ens haurien d'ensenyar des de petits, no? No passa res per demanis ajuda, no passa res perquè estiguis passant per un mal moment i necessitis un recolzament, no? No és que no vulguem lluitar, és que no sabem com fer-ho. I llavors es necessita ajuda, sempre. Es necessita sempre ajuda, deia en aquest cas aquest testimoni. Saludem a la doctora Ana Plaza, que és coordinadora de la Unitat d'Intervenció en Crisi del Centre Psicoteràpia Barcelona. Doctora, bon dia, gràcies per acompanyar-nos. Hola, bon dia, moltes gràcies. Segurament aquest és un dels principals problemes. Necessita ajuda sempre, però a vegades moltes d'aquestes persones no saben com demanar ajuda, no? Indubtable, a vegades no saben com demanar ajuda i a vegades també els hi fa molta por demanar ajuda, perquè de vegades els hi sembla que demanar ajut els hi diran doncs, que tenen un problema molt seriós, tenen por de ser diagnosticats d'alguna malaltia mental, i aquí entrem dintre de l'estigma associat, no?, a la malaltia mental i al suïcidi, no?, que és tan important. I a més jo diria que hi ha alguns grups, diguem-ne, amb els que a vegades els hi costa més demanar ajut. Potser els joves, per una banda, no? Perquè d'alguna manera, malgrat prefereixen parlar amb gent de la seva edat, no?, de qüestions relacionades amb problemes psicològics, tampoc els hi és fàcil, ja que associen el suïcidi amb vergonya, amb fracàs, amb debilitat. Demanar ajut amb els adults tenen por de no ser presos seriosament pels pares, o que els pares no entendran, diguem-ne, jo què sé, els canvis sociotecnològics, el ciberbullying, el bullying, o a no complir les expectatives dels pares. I després també els homes, diguem-ne, als homes els hi costa també més demanar ajut. L'home viu més negativament, per exemple, el fet de demanar ajut. Sovint la idea de ser home es vincula a no poder mostrar vulnerabilitats. De vegades als homes els és més fàcil mostrar quan estan malament irritabilitat o ràbia, però els hi costa mostrar tristesa. Vostè ha parlat d'un terme que em sembla que és molt interessant, que és el terme vergonya, no? És la vergonya que et fa no ser incapaç d'expressar aquest sentiment o aquesta percepció que al final, quan rasques una mica i veus que sempre hi ha un per què, perquè sempre hi ha un per què que t'ha portat aquest tipus de pensament, veus i te n'adones que és perfectament tractable, que és una situació de bloqueig, d'incapacitat molt humana al final, no? És una vulnerabilitat més. Indubtable. A veure, és veritat que hi ha un percentatge d'un 80-90% d'alguna manera, de persones que fan una temptativa que tenen algun tipus de trastorn mental, com depressió, consum de substàncies o trastorns de personalitat, però, malgrat aquesta relació amb el trastorn mental està ben documentada, molts suïcidis es produeixen en moments de crisi, en els que davant d'un esdeveniment estressant, desencadenant, hi ha un fracàs dels mecanismes d'afrontament habituals i es pot instal·lar a la persona una evidència de no hi ha sortida o d'atrapament que pot donar lloc a una ideació autolítica o a efectuar una temptativa de suïcidi. I hi ha uns factors, diguem-ne, potser de risc, de persones que tenen més possibilitats de fer una temptativa, que com hem dit, per exemple, els homes fan més temptatives que les dones, potser hi ha un percentatge de 3-1, el fet d'haver fet prèvies temptatives d'autòlisi, els grups que pateixen discriminació, com l'immigració, l'LGTBI, els presos, antecedents familiars de suïcidi, presència d'adversitats a la infància, d'abusos, bullying. Parlava aquest noi que ha sortit d'aquest patiment d'alguna manera, d'aquesta discriminació, d'aquest sentiment que genera de soledat i de no pertinença, sobretot a la societat, als seus
de mateixa edat, no? La malaltia física, indubtablement, a vegades també pot ser un factor, l'aïllament, la manca de suport. No, per això, doctora, insistir en això que deia, no? de que és molt important que això es comuniqui, que s'expliqui, que es faci aquest pas, perquè al final és quan un se n'adona que primer no està sol i que el que li està passant doncs segurament és molt normal quan entenem les circumstàncies, no? I que aquí és on a vegades demanar ajuda ens sembla que és una barbaritat i no. Als Estats Units, per exemple, tothom va al psicòleg i no hi va, diguem-ne, és perquè no s'ho pot permetre potser econòmicament, però vull dir que és una cosa molt normal i molt extesa. Aquí, en canvi, sembla que no podem explicar si anem al psicòleg, no? Per exemple. Aquí encara és vergonyós anar al psicòleg. Sí. Aquí encara és vergonyós anar al psicòleg, no ho diuen, veus que quan la gent et ve a veure ho saben allò 2 persones, però no s'explica més. És veritat que és molt important i això crec que és una tasca d'alguna manera de la societat i del govern doncs batallar d'alguna manera contra aquest estigma, ja que obstaculitza aquest demanar ajut i, per tant, la recuperació i el benestar de les persones. Doctora Ana Plaza, moltes gràcies de veritat per acompanyar-nos aquest matí a Planta Baixa. Un plaer conversar amb vostè. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Ara, de fet, nosaltres volíem parlar una mica d'això, en aquest cas del dolor, amb el Carles Francino. Carles, què tal, com estàs? Bon dia. Bon dia. Doncs mira, us estava escoltant amb moltíssima atenció i per una banda celebro i m'il·lusiona que es pugui parlar d'aquests temes que afecten a tantíssima gent i per una altra m'encabrona comprovar o simplement recordar la quantitat de temps que es dediquen al debat públic a xorrades i a donar la volta sobre els mateixos punts i en canvi perdem de vista assumptes tan greus com aquest que afecten a moltíssimes persones. Jo tinc una experiència familiar amb el tema de les malalties mentals molt propera i m'ha agradat molt escoltar la doctora perquè parlava encara de l'estigma, de la vergonya i a mi m'agradaria afegir un altre element no tant pels casos que arriben directament a un perill de suïcidi o a un suïcidi realitzat, sinó per moltíssima gent que té problemes de malaltia mental, afegir el punt de les famílies. Qui ensenya, qui guia, qui ajuda, no saps com reaccionar, no saps què fer, de vegades no saps on acudir. I aquest tema, que afecta, insisteixo, a moltíssima gent, a milers i milers de famílies, no està en el debat públic, no està en el debat polític, no està en les tertúlies, apareix molt de tant en tant, quan passa alguna cosa o quan se celebra el dia dedicat a no sé què, no sé quantos. I és una llàstima. Per tant, m'il·lusiona que en parlem, de veritat, m'il·lusiona molt i m'encabrona molt l'altre, perquè us estava escoltant i és el que pensava, noi. Carles, a més, aquesta vergonya que senten moltes d'aquestes persones i també, ara que parlaves de la família, aquesta sensació de culpa que a vegades moltes famílies tenen, que tampoc és culpa seva, que és a dir, que hi ha molts més elements que distorsionen aquesta realitat i que fa que acabi passant això, malauradament. És a dir, que això ho trastoca absolutament tot, perquè no acabes d'entendre què està passant quan és una cosa a vegades senzilla i que cal trencar i que cal comunicar-se. La primera pregunta que es plantegen els familiars, sobretot els pares, quan un fill seu o una filla té un problema de malaltia mental i es manifesta, és la primera, per què ens ha tocat a nosaltres? La segona, què hem fet malament? I ja la tercera pregunta és què podem fer a partir d'ara? Però les dues primeres etapes són molt doloroses, perquè tenen a veure amb la incomprensió. I quan no entens un problema, quan no entens un fenomen, et sents absolutament impotent i et disgustes i t'entristeixes. Vaja, jo no vull tampoc donar molts detalls del que ens va passar a nosaltres, però el meu pare se'n va anar d'aquest món pensant que un germà meu, que és el que estava afectat per una malaltia mental, el que passa és que no tenia ganes de treballar. I era evident que el meu germà estava malalt. No és que fos un vago, no, tenia una malaltia i ens va costar a tots molt de temps conèixer-ho i acceptar-ho, entre altres coses perquè ningú ens havia ensenyat. I jo crec que com més se'n parli d'aquestes qüestions, només perquè alguna família en pugui sortir beneficiada, ja em sembla molt positiu que es faci, sincerament.